Si la sentència, per se, ja era un argument suficient com per mobilitzar-nos, els continguts de la sentència, el detall de la sentència, la concreció de la sentència, encara ens criden més perquè ens mobilitzem. És per això que entenem que demà toca sortir al carrer i mobilitzar-se, fent que hi hagi una gran mobilització unitària, i on aquesta unitat i on aquesta fermesa s'expressi de forma compartida entre els catalans i les catalanes, on demà no hi hagi divisions, on hi hagi unitat, i on aquesta unitat el que faci és dir clarament a les institucions de la resta de l'Estat que han de complir amb Catalunya, que han de complir amb el que vam votar i que han de complir, en definitiva, amb l'Estatut, i que no acceptem cap retallada per part d'un òrgan deslegitimat com és el Constitucional, i que el que cal és respectar l'Estatut, respectar la voluntat dels catalans i garantir, en definitiva, tot el desplegament de l'Estatut i la dignitat com a país que s'ha vist alterada per aquesta sentència. La sentència ha canviat moltes coses i la sentència ens obliga a tots, i especialment a les forces polítiques, a anar de la mà i a anar de forma unitària, a deixar a banda els càlculs electorals i a dir la setmana vinent, en el debat de l'Estat de la Nació, que volem que es compleixi tot l'Estatut